victòria ajustada, hem patit fins al final amb un rival que està molt més avall a la classificació, però que ens ha fet suar. Sí, bueno, ja també ha estat un partit així estrany. Jo sempre diria que hem sortit ben enxufats, que arribàvem, n'hem tingut per marcar i no ho hem fet, vull dir, hem tingut bastantes i no ens hem ficat per dalt al marcador. Llavors, amb una contra, ells ens han fet el gol. Llavors també la reacció ha estat bona, hem fet l'1-1, un altre cop el mateix, ens hem una contra també, una penjada a dintre, i ens han fet l'1-2. Jo crec que també ha estat una mica errors propis, de que últimament no ens passava una mica despiste i falta de marcatge interior. Podien errors puntuals, però que també és mèrit del rival, perquè ells també ho han buscat i tampoc s'han arrugat en cap moment del partit. Després hem tornat a reaccionar i hem tingut dues jugades amb molt d'encert, l'Albert, de fer el 2-2 i el 3-2, i hem sortit a la primera part, hem acabat amb un 3-2. Bé, llavors potser la segona part hem sortit una mica allò, jo crec que no tan enxufats com la primera part, hem comès moltes faltes sense molt de sentit, amb el racó, jugades que no calia fer una falta, i això ho hem pagat car. I bueno, ens han fet el 3-3 i després també hem debut també en Roger, que s'ha parat una directa. Hem final del partit, l'Urbano s'ha jugat l'1 contra 1 aquí i ha fet el gol. I encara hem tingut una altra falta directa per fer el 4-4. Bueno, també és mèrit del rival, perquè, hòstia, també estan a la zona de baix. Ja ho sabem que també, per mala sort, quan hem hagut d'estar allà baix, a vegades dius, hòstia, demà aigua al coll i surts de saco. I ells han sortit de saco, en cap moment s'han rendit, no han baixat el llistó físic ni res. I res, vull dir, també ens hem de quedar amb els 3 punts, que la clau també és anar sumant, i això serà una marató. I serà una lluita que no s'acabarà fins a l'última jornada. Destacava això de la qualitat del rival, estic d'acord. M'ha semblat a la segona part que estaven molt més tranquils que vosaltres, o que no tenien res a perdre, jugadors molt joves i sense cap complexa. Sí, jo crec que això tens raó. Han sortit, potser, bastant més tranquils que nosaltres. Nosaltres hem sortit o més agarrotats o poder no hem sortit amb aquella xispa del principi. Però, i llavors han tingut l'encert en una jugada de fer el 3-3. També han entrat dintre el partit, però en petites jugades s'hi han anat ficant, saps? En petits errors nostres propis han tingut la sort de marcar o l'encert. Però clar, també és un equip que se'n va anar a Tordera, va guanyar 3-7. L'altre dia a casa seva amb el Monjos, que té molt bon equip, empaten a 3. Vull dir, clar, aquesta... I a la primera volta ens va posar en complicacions. Sí, allà a la primera també, volta dos gols teus últim minut. Anàvem 2-1 a falta de 3 minuts, perdent. I vam tenir l'encert de fer 2-3. Però ja et dic, clar, és que serà això. I ara, a final de Lliga, no hi ha partit fàcil, s'ha de treballar molt durant la setmana, seguir millorant. I ja està. L'equip està animat, està bé físicament i sí, ganes? Sí, l'equip està superanimat, hi ha molta pinya, vull dir, els entrenos es treballa, vull dir, tothom té moltes ganes de tirar això endavant. L'objectiu està clar i passa que hem d'anar mica en mica, pas a pas, i preocupar-nos bàsicament de nosaltres. Vull dir, ni pensar en què faci l'altre ni l'altre equip, vull dir, hem d'anar nosaltres i a partir d'aquí ja es veurà.